Partits i entitats han signat el Pacte Social per l'Aigua Pública a Terrassa. D'aquesta manera pren forma la reivindicació d'una remunicipalització de l'aigua, és a dir, que sigui el mateix Ajuntament que gestioni el servei de l'aigua i no pas una empresa privada com fins ara. L'any 2016 acaba la concessió del servei de l'aigua a l'empresa Mina d'Aigües de Terrassa. Amb la imminència d'aquest termini i coincidint amb les eleccions municipals, el debat sobre la gestió de l'aigua s'ha encès. Fa un any es va constituir la taula de l'aigua amb l'objectiu de reivindicar aquest recurs com un bé comú i patrimoni de tothom. D'aquesta manera comença a prendre forma la reivindicació d'una remunicipalització de l'aigua, és a dir, que sigui el mateix Ajuntament qui gestioni l'aigua i no una empresa privada. A 36 hores per l'inici de la campanya electoral, la taula de l'aigua ha volgut que el compromís per una gestió municipal de l'aigua sigui públic. Per això, diverses entitats i partits polítics han signat el Pacte Social per l'Aigua Pública a Terrassa. L'aigua és un dret humà, com ja reconeix les Nacions Unides, i no només això, sinó que a més és un bé comú. Com a tal no és patrimonialitzable per ningú i menys per un grup amb interessos econòmics que van per davant i que és lògic. En tant que dret humà no podem subordinar aquest dret humà a una lògica de mercat. Així doncs, l'aigua ha de ser gestionada des d'una òptica pública, i no només pública, sinó des d'una òptica no mercantil, posant les persones al davant. I aquest és l'esperit que es recull al pacte. En l'actual situació social, que és d'emergència, en la ciutat ens falten moltes coses. Tenen dificultats per poder assumir el cost de l'aigua, per poder assumir el cost d'electricitat, el cost de gas. Però, esclar, en aquesta situació d'emergència social, municipalitzar el servei significaria que un d'aquests drets bàsics, potser el més bàsic de tots, es garanteixi. Difícil de garantir per tothom en gestió privada. El document l'han signat Esquerra Republicana i Moviment d'Esquerres, la CUP, Solidaritat Catalana per la Independència i partits de Terrassa en Comú. També els sindicats Comissions Obreres i UGT i la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa. No s'hi han adherit el PSC, Convergència i Unió, el PP i Ciutadans.